motiu de la Diada Sant Jordi. Aquest any 2018 les institucions com l'IEC prenen una rellevància especial atès a la situació de segrest i intervenció de les institucions catalanes. Us emplaço a seguir la tasca realitzada i no defallir en la nostra recuperació nacional. Molt bé. Per tant, un segle després, ens trobem de nou que aquesta institució, una institució que té responsabilitats d'administració local, no vol deixar de tenir un paper important en el país. I per tant, precisament perquè aquesta institució se sent responsable d'aquell llegat que fa 100 anys van deixar-nos aquells que la dirigien, avui, un segle després, la Diputació de Barcelona segueix estant al costat de l'Institut, segueix estant al costat del territori, però segueix estant, sobretot, al costat d'una construcció de país que vol ser un país del segle XXI, però que no vol perdre de cap manera aquella mirada necessària i imprescindible dels valors que ens aporten les ciències i les humanitats.